des dels 8 anys ja es comencia a dibuixar i a fer figures de fang, que entonces el fang del toll era bo, era roig i bo. I després ja m'aprengué a anar a casa del pintor este. Jo vivia en el carrer del Llavor, i allí hi havia un pintor que vivia en Garrigues, i el pare. I quan veia com dibuixar anava de vespre i ell va ser el primer que me donà de pintar les parets i això, me donà els polvos, de fer una paleta i me donava la cola de conill i es comencia a pintar tablilles, entonces tindria 8 o 9 anys. Després es comencien en Enrique Ruiz, començàrem en l'oli, que mesclàvem oli i aquarel·la, fixa't tu. Ah, sí? Es començàrem a anar a pintar l'ermita i l'horta. Els diumenges anàvem a Don Eduardo encara. I després ja en fuster, anàvem a l'horta, a dibuixar, però jo sempre he sigut l'obsessió meva. Ha fet escultura, ha fet pintura, ha fet ceràmica, gres, vamos, tot. I això és, en els dibuixos, és del blanc traure el volumen i això que estic fent és al revés. És del color traure la forma. El plantejament de tindre algo o una madera, com aquestes que has vist fotografiar i què n'hi ha ahí dins, i després tocar-la i després el fang, el cafè de fang, és un plaer, cada cosa té un plaer. M'agrada el fang i la madera, quan vas descobrir la madera va ser ja quasi perfecte.